Bé, prosseguiríem ara sí amb el ple extraordinari de pressupostos, que com és preceptiu hi ha dos punts, un que és l'aprovació del pressupost general i després l'aprovació de la plantilla i de la relació de llocs de treball. Jo crec que tots entendrem que podem fer l'aportació global dels dos punts tots junts i després procedirem a dues votacions separades. Crec que és preceptiu que amb una presentació per doble motiu. Primer, perquè és segurament la decisió més important que hi ha al cap de l'any i segona, perquè és el primer pressupost d'aquest nou equip de govern i d'aquesta nova legislatura, doncs és preceptiu que el president faci una introducció basada, primer, en l'agraïment a tots els que hi han format part. Aquesta és una feina transversal que, evidentment, ha tingut molt a veure amb l'àrea d'intervenció i en especial la senyora interventora, però també ha estat tutelat per tots els caps d'àrea de la pròpia Diputació, així mateix per el vicepresident primer, senyor Miquel Noguer, i tots els diputats de govern i tots els diputats, sobretot els portaveus dels grups de l'oposició, que finalment també hi han pogut intervenir-hi. També ho he fet en el moment de la presentació de la roda de premsa, agrair la generositat de tots els grups a l'hora de les facilitats que se'ns ha donat per poder fer la feina que crèiem que havíem de fer per presentar aquests pressupostos. Uns pressupostos on, com a punt destacat, incrementarem el fons de cooperació, que finalment són les ajudes directes en els municipis, en 1.300.000 euros. Un pressupost que té un lleuger augment de 370.000 euros, i que finalment presenta un import total de 113.900.000 euros. Es destina un 13,8 al capítol de personal de la pròpia Diputació i juntant tots els organismes en global estaríem al 17,4. Estem amb unes mitges molt per sota de la majoria de diputacions, que crec que són els organismes en els quals ens hem d'emmirallar. Continuarem destinant 2.800.000 euros a les llars d'infants, col·laborant amb el Govern de la Generalitat de Catalunya, alhora que en el Pla Únic d'Obres i Serveis hi aportarem 1.900.000 en el general i també 4.900.000, augmentant amb 2.900.000 de l'any anterior en el Pla d'Obres específic de la pròpia Diputació. Així mateix, mantindrem prop d'1 milió d'euros en el DipLab, potenciant, evidentment, la marca segell Girona Excel·lent. I avui hem presentat, malgrat que ho faig amb totes les reserves, perquè crec que això ho ha d'acabar tutelant i gestionant el propi patronat de la Fundació de la Casa de Cultura, però com que havíem d'incloure-ho amb el pressupost, avui he fet en la roda de premsa una notificació de la voluntat d'aquest equip de govern d'iniciar la reforma integral de la Casa de Cultura aquí a Girona. Aquesta és una de les principals accions. Aquesta reforma integral, evidentment, es faria per fases. Ara aquest any hi destinarem una partida que no sabem l'import perquè la farem amb els propis tècnics de la casa, cosa que evidentment estalviarà molts de costos, i ho farem també a partir del projecte que ja teníem, un projecte que pujava més de 30 milions d'euros i que avanço per dir que no serà tal, que intentarem ajustar-nos al màxim, però que en tot cas ens emplacem a que les properes setmanes o mesos els propis tècnics vagin preparant aquesta memòria inicialment i després el posterior projecte perquè primer la Fundació del Patronat de la Casa de Cultura i també els diputats en puguem tenir la certesa i puguem debatre i fer les nostres aportacions sobre el que crec que és una obra molt singular, molt especial, que en el context socioeconòmic que ens trobem que de ben segur generarà opinions diverses, d'això en som plenament conscients, però que també entenem que això es conjuga molt amb una situació molt decrèpita de la pròpia Casa de Cultura, i ho dic amb molta contundència. Aquí es barregen també temes de seguretat. Recordeu que l'any que ve és una dada que tots hem de tenir present, varen passar per la Casa de Cultura de Girona
més de 74.000 persones i, per tant, tenim també una responsabilitat a l'hora de fer aquesta reforma. El bon o el mal moment de poder-se fer, això ja es discutirà perquè de ben segur donarà a parlar, però aquest equip de govern ha pres la determinació i espero i desitjo que també hi hagi l'acompanyament dels propis patrons i també dels grups polítics. Col·laborarem de forma proactiva amb els ajuntaments, això ja ho vam dir en els discursos inicials d'aquesta nova legislatura, ho diem sovint, de fet està en el nostre ADN, però en especial dels 140 que són els més petits. Se n'ha parlat en l'anterior ple, sobretot de l'àrea d'acció social, que s'incorpora a DIPSalut amb la voluntat de millorar el catàleg de serveis. Aquest pressupost d'acció social serà de 2 milions i escaig. També el desenvolupament dels objectius marcats amb l'Agència Tributària Catalana i els organismes de gestió tributària de DIPSalut, tot això dintre de l'organisme autònom Xaloc, han de ser unes prioritats. I també incrementarem les aportacions en els consells comarcals amb 1 milió d'euros que ajudi amb dos vessants. Una primera, a intentar desenvolupar polítiques conjuntament amb nosaltres de descentralització de certes competències i que els consells puguin tenir noves competències, fins i tot si s'escau delegades per nosaltres en algunes temàtiques concretes, però també a desenvolupar el seu dia a dia, que tots convindrem que fàcil no és. Amb xarxa viària, recordem que antigament aquesta era una àrea que tenia un pressupost molt important, que per la situació econòmica s'ha vist minvat, malgrat que hem mantingut sempre una aportació important per manteniments, l'incrementarem en 500.000 euros per poder fer algunes inversions que a continuació el diputat Miquel Noguer les detallarà. I en la nostra línia de creure'ns la nostra feina dintre del lideratge dels programes europeus, incrementem amb pràcticament 100.000 euros que ens prenem amb el compromís tant progressivament en funció dels programes. El Consorci de la Costa Brava, que té un pressupost de 8 milions d'euros i una capacitat de feina per recuperar, també crec que la nostra és de consolidar d'aquesta entitat per la bona feina que ha fet i sobretot per la que farà, i per descomptat els milions d'euros que destinem directament al Patronat de Turisme de Girona com a eix vertebrador de les polítiques turístiques de la nostra zona. Finalment dir que el pressupost de la Diputació compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària, per descomptat, un objectiu que marca la pròpia llei, i també destacar que tenim un deute viu relativament petit. En els quadres comparatius que hem vist aquest migdia hem vist que aquesta era una situació fa 5-6 anys enrere molt frapant i que a poc s'ha anat estabilitzant fins a la institució sanejada perspectives. Crec que era procedent que el president fes aquesta introducció genèrica, però qui dirà el pressupost al diputat Miquel Noguer, que té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia. En tot cas, jo voldria començar un agraïment molt sincer a les persones que han fet intervenció, recursos, etc., al final, i tresoreria també, per perfeccionar i per fer aquest pressupost, alhora que també la confecció de la plantilla, en el qual jo explicaria els 2 punts, encara que després la votació, com ha dit el president, sigui separada. Anem a aprovar el pressupost de la mateixa entitat, de la Diputació de Girona, els 2 organismes autònoms que en depenen, els estats de previsió de despeses i ingressos també de les mercantils que també depenen de la mateixa Diputació, així com també anem a aprovar el que serien la plantilla de personal de la Diputació, del Conservatori, del DIPSalut i de tots els organismes també autònoms de la Diputació de Girona. Per començar, val a dir que el pressupost global de la corporació són 118,5 milions.
i que són els 113,9 milions de la Diputació de Girona, els 12 milions del DIPSALUT, els 8,5 milions de Xaloc. Si també tinc que fer notar que Xaloc són 8,5 milions, el que és la despesa, però que el que realment Xaloc gestiona un pressupost amb el que recapta i després retornen als municipis també superior al de la Diputació de Girona. Per tant, sembla que anem de 118 milions d'euros aproximadament, per tant, recapta uns 110 milions d'euros amb les delegacions, que aquest és un creixement vegetatiu perquè cada any en les noves incorporacions el que s'està fent és recaptar una mica més i, per tant, pujar aquest pressupost global del Xaloc. Conservatori de Música, 2,6 milions i Semega, 742.000 euros. Per tant, per tal de determinar el total del pressupost general, la suma global dels pressupostos s'ha d'ajustar amb l'import de les transferències internes entre la Diputació i els seus ens dependents, ajustaments de consolidació, que són 19,3 milions d'euros, que són els diners del pressupost de la Diputació que s'incorporen en els organismes autònoms i que aquests s'han de descomptar a l'hora de fer el pressupost general. Si ens centrem en el de la corporació, el mateix s'incrementa un 0,3% respecte al 2015, 373.000 euros, el 2015 era de 113,6, aquest any són 113,9. Bàsicament, per què ve això? El 90%, només el 90, el 95, el 96% del pressupost ve d'aportacions de l'Estat i, per tant, són ingressos que cada any l'Estat et diu el que t'aportarà cada mes i, com saben, igual que les corporacions locals, a final del juliol del 2015 ens han fet el tancament del 13, el juliol del 2016 ens faran el tancament del 14. I dic això perquè, en tot cas, són entregues a compte i llavors, quan fan la liquidació final, ens diuen si ens n'han donat de més o ens n'han donat de menys. Aquí, el dels 106,7 milions d'euros derivats de la cessió d'impostos i transferències de l'Estat, que representa un increment d'1,3 milions respecte a l'aportació del 2015. Si bé és veritat que d'aquests 1,3 milions és el que incrementa el fons de contingència, perquè en tot cas sí que l'Estat ens diu el que ens aportarà cada mes, que baixa respecte al 2015, però sí que és veritat que si tenim en compte que ens decreix 1,7 milions les aportacions del 2016, el decrement de 2,3 milions d'euros per la devolució que hem fet ja anticipada del 2013 i l'increment de 5,3 milions d'euros derivats de la liquidació positiva del 2014, això són les xifres que sí que ens ha dit l'Estat, que una és negativa, que aquesta ja és oficial, i la positiva també ens ho han comunicat de manera oficial. Per tant, el que vol dir que aquestes diferències són les que precisament, fins que no arribaran al juliol, van al fons de contingència i si al juliol arriben i es cobren, evidentment després es podran incorporar en el pressupost des del fons de contingència. I la resta de 7,2 milions d'ingressos en concepte de recàrrec, IAE, taxes, interessos financers, subvencions, etc., que s'endeixen a 7,2 fan el total del pressupost. Si tenim els ingressos fets i explicats en aquest sentit, a la distribució de les despeses en les diferents àrees de govern tindrien el següent desglòs. 14,4 milions d'euros en l'àrea d'òrgans de govern, 29,2 milions d'euros en l'àrea de promoció econòmica, administració i hisenda, 12,3 a l'àrea de territori i sostenibilitat, 26,3 milions d'euros a l'àrea de cooperació local, 28,5 milions d'euros a l'àrea de cultura, noves tecnologies, esports i benestar i 3 milions d'euros, com he explicat abans, al fons de contingència. Val a dir que una part d'aquest fons de contingència també, en el cas que es compleixi tal com està previst, evidentment també hi ha una part d'aquest fons que aniria a l'organisme DIPSALUT perquè sempre, tot pressupost, una part, sempre saben que vostès està dirigida, en aquest cas, en el fons de salut. Si tenim en compte la despesa realment executada, sense despeses de personal i financeres, és a dir, 85 milions d'euros, la distribució per les diferents àrees és la següent. El 60% del pressupost el gestionen les àrees de cooperació local i la de cultura, noves tecnologies, esports i benestar. El 13% del pressupost el gestionen les àrees de govern, el 12% territori i sostenibilitat i l'11% l'àrea de promoció econòmica, administració i hisenda. Des del punt de vista econòmic, les despeses del pressupost es destinaran 68,8 milions d'euros a subvencions a municipis i entitats, el que representa un 60,4% del total del pressupost.
15,1 milions a despeses de personal, 13,8 milions a despeses financeres, 9,8 milions en despeses de béns i serveis, 3,2 en inversions, 3 milions al fons de contingència ja mencionat. Pel que fa als 68,8 milions d'euros destinats a subvencions a municipis i entitats, es distribueixen de la següent manera: 33,8 milions a entitats locals, municipis i altres ens locals, 26,4 milions a organismes dependents de la Diputació i 8,4 a entitats i organismes sense ànim de lucre i altres. Concretament, les línies de subvencions a entitats locals més importants que conté el pressupost per l'exercici del 2016 són ja algunes d'elles mencionades pel president. 13 milions d'euros per al finançament del fons de subvencions que reben tots els ajuntaments. Per tant, aquí hi ha un increment per tots els ajuntaments. 6,7 milions per al finançament del pla d'obres. Quin pla d'obres? També ho ha mencionat el president. 4,8 milions al pla específic de la Diputació, 1,9 milions del pla d'obres antic, que saben que el pla d'obres es desenvolupa. Diu pla d'obres 8-12, però al final es van arrastrant les obres fins a l'execució als anys 14, 15 i 16. En aquest cas, és l'última aportació en el pla d'obres. 3,7 milions al fons d'assistència als consells comarcals, i aquí hi ha un increment de $500.000 d'euros respecte a l'any passat. 2,8 milions pel finançament de llars d'infants de titularitat municipal. Saben que aquí la part que tocaria del 14-15, que es havia de pagar 15 i 16, es pagarà tot el 15, i per tant el 16 tornem a la normalitat, que el curs 15-16 es pagarà l'any 16 i l'any 17. 1,3 milions, per tant això en comptes de 5,2 són 2,8. 1,3 milions pel foment de la promoció econòmica i el desenvolupament local, 800.000 euros al pla de monuments, que esperem que aquí també puguem arribar en el mes de juliol i puguin ser uns 1 milió d'euros, l'aportació que també havia fet, alguna aportació que ens havia fet algun grup, el grup socialista, perquè també tinc que agrair l'aportació que hem fet tots els grups després que hem tingut i que hem pogut anar-ho parlant, després de primer parlar una ronda en tots, i per tant l'agraïment també sincer a vostès, i després que diferents grups se'ns han dirigit al govern per poder-ne parlar i poder discutir temes pressupostaris. 650.000 euros al pla d'acció local, als PALs, i aquí també intentarem a l'àrea de medi ambient, el patrimoni mediambiental, intentar fer-hi alguna aportació de cara a l'any que ve. 370.000 euros al programa de calderes de biomassa, que ara comença a donar els seus fruits. Per altra banda, i seguint amb l'anàlisi en relació amb les despeses de personal, les quals ascendeixen a 15,1 milions d'euros, cal tenir en compte el nombre de treballadors de la Diputació, que actualment se situa en 307 treballadors. Finalment, en relació a les despeses de personal i fent una comparativa amb la resta de diputacions, el de Girona ocupa el tercer lloc en el rànquing de menor ràtio de despesa de personal en relació a les despeses total del pressupost. Encapçala el rànquing la Diputació de València, 13,3, ho ha dit el president, la 2 amb 15,5, la Diputació de Girona amb un 17,4 del total, si bé la pròpia Diputació és del 13,8% de ràtio. I en aquest cas tancaria la llista la Diputació d'Albacete, que suposa un 50,2% del total de les despeses de personal. M'imagino que també és un canvi de model a l'hora de prestar serveis en els ajuntaments. Per altra banda, i en relació a les despeses financeres, aquest han disminuït respecte a l'any 2015 en 1,2 milions. Pagarem 1.250.000 euros menys d'amortització més interessos. Val a dir aquí, i ho mencionava també el president, que de l'exercici del 12 fins a l'actual hem passat d'un deute de 84,8 milions a 37,8 que es tancarà enguany i a 24,3 que tancaríem el 2016 amb aquest pressupost. Per tant, haurien reduït el deute d'un 83 a un 31% sobre els recursos ordinaris, el que representaria de 84 a 24 milions, per tant 60 milions d'amortització de deute en aquests 5 anys. I per tant, estaríem al voltant del 31% d'endeutament. Per tant, com deia el president, en salut econòmica, per si hi hagués algun esdeveniment, la Diputació tindria capacitat de reacció a nivell financer. Les principals inversions previstes per l'any 2016, també el president m'ha dit que fes un detall, en el qual, bàsicament, les grans inversions que es puguin fer segurament les faran els ajuntaments amb les seves peticions en el fons o amb els altres programes que es puguin donar ajuts. Però sí que nosaltres, que ens toca i que ha incrementat en 500.000 euros l'àrea també de xarxa viària,
hi hauria els 530.000 euros pel condicionament de la C260 a la GB baixa 6103 en el terme municipal de Palau-saverdera, 328.000 euros a la carretera de Sant Climent Sescebes a Mollet de Peralada, 250.000 per la rotonda d'Aigua Blava, 240 per la corba d'entrada del Far, 200 pel camí de Can Llonga a Fornells, 250.000 euros per l'adquisició també en material informàtic, 400.000 euros al Parc Científic i Tecnològic, 485.000 euros en inversions en edificis i instal·lacions de la Diputació i 140.000 euros per expropiacions i serveis afectats de xarxa viària. Això seria un resum de la Diputació. Per tant, bàsicament, què destacaríem de la Diputació? Doncs 1.300.000 de fons pels ajuntaments, 500.000 euros de fons pels consells comarcals, això en quant a increments, 500.000 euros més a xarxa viària, 250 més dels que ja hi havia a programes europeus, 150.000 euros més a participació ciutadana i habitatge i 150.000 euros més per l'àrea de cooperació esportiva pel que fa al manteniment o la reparació d'instal·lacions esportives. Això serien els increments més significatius que hi hauria en el pressupost de la Diputació per ajudar en els ajuntaments i consells comarcals, que és el que nosaltres ens devem. Pel que fa a DipSalut, tot i que els pressupostos s'han vist en els diferents consells rectors, sí que els hem de portar aquí, el pressupost de DipSalut ascendeix a 12 milions d'euros i respecte a l'any 2015 pràcticament és el mateix. Pel que fa als seus ingressos, jo crec que serà superior perquè, com he dit abans, en el fons de quan rebem la liquidació positiva de l'any 2014 de l'Estat, restant la negativa del 2013, els hi tindran un saldo a favor de DipSalut. La transferència de la Diputació de Girona representa un 98,9%, gairebé un 99% dels ingressos de la Diputació de Girona que deriven de l'aportació de l'Estat en concepte d'assistència sanitària. En quant a la seva distribució, la despesa per àrees, el 66% de la mateixa es destina a les polítiques de protecció i promoció de la salut, el 18% de despesa per acció social i la resta de despeses d'administració. Des del punt de vista econòmic, les despeses de DipSalut es destinaran 6 milions d'euros a subvencions a municipis i entitats, el que representen un 50,4% del total del pressupost, 3,9 milions d'euros en despeses de béns i serveis, 1,8 milions d'euros en despeses de personal i 215.000 euros en inversions. Les principals línies de subvencions del DipSalut serien 1,3 milions d'euros al programa Salut i Crisi, 1,3 milions als programes d'acció social. Si sumem, això fan els més de 2 milions d'euros que tenen lligats als temes socials a què feia referència el president de DipSalut fa uns moments en l'anterior ple. 943.000 euros per a programes de protecció de la salut, 450.000 euros a programes de lluita i control de les plagues, 200.000 euros per a programes de promoció de la salut i 150.000 euros pel programa per la reducció del risc de la legionel·losi. Finalment, el nombre de personal previst a la plantilla de DipSalut per l'exercici de 2016 és de 40 efectius, com he explicat, en comptes de 41, per un error que hi havia en la transcripció, i per tant serien aquests 40 efectius o 40 persones que tindria el personal de DipSalut. En relació al pressupost de Xaloc, aquest per al 2016 ascendeix a 8,5 milions d'euros, que representa un 2,6% d'augment respecte al 2015. He fet aquest advertiment abans de Xaloc, per tant que aquesta és l'aportació de l'estructura de Xaloc, però en tot cas el tema de la recaptació i que és el que recapta pels ajuntaments i se'ls retornen als ajuntaments és de gairebé 110 milions d'euros. En relació amb els seus ingressos, es manté l'aportació de la Diputació i s'incrementa lleugerament en un 4,8% els ingressos derivats de la prestació dels serveis. Aquest creixement, que és petit, va sent petit cada any, per tant va sumant per les diferents delegacions que fan els ajuntaments en el servei i que se'ls presti aquest servei. En quant a la distribució de la despesa per àrees, el 66% de la mateixa es destina de forma directa als serveis de gestió tributària i de recaptació, el 12% a les despeses derivades del servei d'assistència i formació als ajuntaments i la resta de serveis d'administració de l'ENS. Des del punt de vista econòmic, les despeses de Xaloc es destinaran 5,6 milions a despeses de personal, el que representa un 65,9% del total del pressupost, ja que l'organisme és bàsicament, com deia, un ens prestador de serveis als ajuntaments. 2,8 milions d'euros en despeses i béns i la resta 105.000 euros en despeses financeres i per transferències.
Xaloc. Finalment, en relació amb el Xaloc, el nombre de persones previstes és de 157 efectius. Per tant, aquí el rati se'ns dispara, però si el tingués la Diputació seria el mateix. I això fa que del 13,8 s'incrementi fins a aquest 17. Conservatori de Música. En relació al pressupost del Conservatori de Música, aquest any 2016 ascendeix a 2,6 milions d'euros, el que representa un increment del 6,4% respecte del 2015. En relació amb els seus ingressos, es manté l'aportació de la Diputació, la qual representa el 83% del total del pressupost, i la resta es finança per als ingressos derivats dels alumnes del Conservatori, que representa un 17%. Des del punt de vista econòmic, les despeses del Conservatori es destinaran 2,4 milions a despeses de personal, que representa un 89,4% del total del pressupost, ja que l'organisme és bàsicament prestador de serveis, i la resta, 287.000 euros, en despeses de béns i serveis, inversions i beques. Finalment, val a dir que el personal del Conservatori és de 89 efectius, el que vol dir que aquí també, bàsicament, és un ens prestador de serveis, en aquest cas són professors de música que s'han hagut d'incrementar, com vam veure en plens anteriors, precisament o per l'increment d'alumnes o per l'increment també de diferents classes de diferents instruments. Quant a Semega, la relació del pressupost de Semega aquest 2016 ascendeix a 742.000 euros, el que representa un decrement del 2,8% respecte al del 2015. Cal tenir en compte aquí que el pressupost del 2015 i en virtut de l'acord de col·laboració entre la Diputació de Girona i l'IRTA per la gestió conjunta de l'explotació ramadera experimental de Monells, Semega va cedir l'explotació de la granja i les instal·lacions vinculades a l'explotació a l'IRTA, amb la qual cosa el seu pressupost va disminuir, va passar de 10,6 milions als 742.000 euros de l'actual. En relació amb els ingressos, Semega es finança bàsicament amb l'aportació de la Diputació, la qual ascendeix a 505.000 euros, i el resta són ingressos derivats de la seva activitat. Des del punt de vista econòmic, les despeses de Semega es destinaran a 485.000 euros a despeses de personal, el que representa un 65,5% del total del pressupost, amb una plantilla de 14 persones, i la resta, 256.000 euros, en despeses de béns i serveis de càrrega financera. Val a dir que Semega és un ens prestador de serveis en aquest moment, no només perquè a l'IRTA li varen traspassar la granja i una part del personal, i en aquest cas Semega l'única cosa que fa és el control lleter i també la venda de sement amb la col·laboració que tenim amb la gent del País Basc. Finalment, cal tenir en compte que en l'apartat 7è de l'acord es dona per assabentat l'aprovació del pressupost dels consorcis escrits i que formen part del pressupost de la Diputació, d'acord amb la disposició addicional 20a de la Llei 30/92 de 26 de novembre de règim jurídic de les administracions públiques del procediment administratiu. Pressupost del Consorci Costa Brava, Consorci de les Vies Verdes o Consorci d'Arts Escèniques. I donar-se per assabentat de l'aprovació dels estats de previsió d'ingressos i despeses presents per la resta d'ens dependents de la Diputació, segons la sectorització efectuada per la Intervenció General de l'Estat, perquè aquests són organismes en els quals sectoritzats. Fundació de la Casa de Cultura, Patronat de Turisme Costa Brava, Sumar Empreses d'Acció Social. Pel que fa el pressupost del Consell d'Iniciatives Locals per al Medi Ambient CILMA de les comarques gironines se'n donarà compte en el ple un cop s'hagi aprovat pel seu òrgan competent. I pel que fa en la plantilla de personal, val a dir que el total de la plantilla d'aquest any és de 299 persones, el total de la plantilla de l'any 2016 he dit que serà de 307 persones, a la qual hi ha 5 places del programa Bioenergy, que és un personal conjuntural, personal que venen amb un programa per una feina específica, quan s'acabi aquest programa doncs s'acabarà aquesta feina, i 3 persones de places de nova creació, si bé no tindran el proveïment definitiu, i ho vaig explicar a la comissió informativa i ho vaig explicar-ho també a la comissió informativa, i per tant seran temporals fins que es pugui fer oferta pública, que és un TAC de fiscalització o control intern, un enginyer informàtic i un operador també informàtic. I que, en tot cas, aquest any les diferències de personal també el tenim aquestes 3 persones i també s'incorporarà un viceinterventor i viceinterventora que també ja estan a les seves de treball, per tant no cal aprovar, i també la reconversió d'un TAC en vicesecretari, recordin que era de vicesecretari a TAC, de TAC a vicesecretari, és per l'intenció de cobrir-la, i també hi ha l'increment de l'1% segons la llei de pressupostos de l'Estat, el vegetatiu i cofinançament del programa Bioenergy, i també hi ha el 50%, per dir-ho en xifres rodones, de la paga extra del 2012, que una part s'ha pagat ara, una part es va pagar el mes d'octubre, una part es va pagar en el primer trimestre i ara ens toca proveir la part del proper any. I això ens fa aquest
aquest creixement de 467 a 164 amb 86 euros. Aquesta seria l'explicació general, president, que vostè m'ha demanat sobre aquests punts a l'ordre del dia. Molt bé, moltes gràcies, senyor Noguer. Ara obrirem el torn d'intervencions dels diferents grups, començant per el grup d'Independents per la Selva. Té la paraula la senyora diputada Gisela Saladic. Moltes gràcies, senyor president. Bé, el projecte de pressupost de la Diputació i els seus organismes per al 2016 és molt similar al presentat i aprovat els darrers anys. L'obligació de gestionar ingressos cada vegada més ajustats i necessitats i demandes socials i territorials cada vegada més importants no deixen gaire espai per la improvisació. Som coneixedors de la dificultat de gestionar un pressupost, a tots ens agradaria estirar més les despeses, invertir més, però els ingressos marquen un topall als somnis de tothom. El grup Independents de la Selva donarà suport als números de la Diputació per al 2016. Valorem l'esforç per distribuir els ingressos entre les necessitats dels ciutadans i dels diferents territoris i valorem el compromís de transparència assolit. Valorem positivament la reducció de les despeses corrents dels pressuposts, la unificació dels serveis socials i assistencials en DIPSalut i l'aposta per la cultura. Creiem, per contra, que la disminució del pressupost destinat al SAMEGA, que baixa un 2,74%, s'hauria de corregir. El suport al nostre sector primari creiem que és important i SAMEGA juga un paper clau en aquest segment econòmic que ens és tan sensible. Cal dir que aquestes objeccions les veiem salvables i no poden enterbolir el context i les línies generals clarament positives que veiem en tot el projecte de pressupost. Insistim, en aquest moment d'indefugible contenció de les administracions, les línies mestres del projecte de pressupost de la Diputació són més positives que negatives. En resum, pels que volem una política més propera, més transparent, més de baix a dalt, més de treballar per i colze a colze amb totes i tots les ciutadanes i ciutadans d'aquest país, aquestes xifres van en la bona direcció amb les esmenes ja comentades. Fer pedagogia de l'esforç dels que en aquesta casa treballen per aproximar i treballar per la gent de les nostres contrades té el nostre suport. Treballem i treballarem sense descans i sense treva per fer realitat i millorar vers aquest objectiu que tenim de servei irrenunciable a la ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Saladic. Té la paraula el senyor Noguer. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyora Saladic, per les seves paraules. Evidentment, els sostres sempre són els que són el topall d'ingressos. El topall d'ingressos aquí ve donat per una aportació majoritàriament de l'Estat, en el qual ve definit amb un topall, i per tant no ens podem passar d'aquí. Sí que és veritat que anar minorant el que seria la deuta ens suposa que cada any tindrem més disponibilitat, aquesta també és un avantatge. I pel que fa referència a SAMEGA, que a vostè li preocupava i que ja n'hem parlat en diferents ocasions, sí que és veritat que SAMEGA tenia un pressupost molt més elevat i que el continuaria tinguent en el cas que nosaltres continuéssim gestionant la granja. Però ens va semblar que era bo arribar a aquest acord amb l'IRTA en el sentit que l'IRTA faria una granja nova experimental, en la qual nosaltres també faríem la nostra aportació, però faria la seva gestió i que podria fer millor, o almenys així es va decidir en el seu moment, que podria fer millor servei l'IRTA en quant a l'experimentació per tot el país i pel conjunt de les comarques gironines també, i alhora nosaltres continuar sent un ens prestador de serveis a través de SAMEGA del control lleter i del semen amb aquest acord que hi ha, que sí que tenim la Diputació de Girona a través de SAMEGA lligat amb el País Basc, etc. Per tant, el que sí que és cert és que també nosaltres continuarem contribuint amb el sector. El senyor Salgas, segur que això així es farà d'aquesta manera, perquè nosaltres el que hem de fer és que el sector primari hem de continuar-hi col·laborant i hem de continuar-hi col·laborant estretament i si cal, i si surt a través dels mateixos usuaris o del mateix sector, el ramader, doncs que el SAMEGA pot fer una altra funció, amb molt de gust, com no pot ser d'altra manera, l'estudiarem i ho tirarem endavant. Però, en tot cas, la disminució ve produïda per això. No ha tingut disminució el pressupost de SAMEGA. Només ha tingut la racionalització en posant a cada cosa el seu lloc. Gràcies, senyor Noguer. Algun aclariment més? Senyora Saladic? Gràcies. Ara és el torn del senyor Lluc Salelles, com vulgui. Molt bé. Moltes gràcies, senyor president. Sé que són hores, diguéssim, del migdia i que portem una bona estona, però intentaré resumir tant com pugui el posicionament del meu grup per confirmar que, tal com avançant les comissions informatives,
el grup de la CUP farà un vot contrari a aquest pressupost. Primer de tot, el que volia fer és un agraïment als serveis tècnics de la casa i a totes les persones que han ajudat des de l'àmbit tècnic per poder tirar endavant a fer el que és el treball del dia a dia i que de fet ho fan durant tot l'any, però també a l'hora de presentar aquesta proposta de pressupost. Tot el que diré, diguéssim, és, per tant, una qüestió política i no tècnica com podria, diguéssim, algú apuntar. Dit això, el primer punt que jo volia dir i que, diguéssim, serà una argumentació de 10 punts i una esmena global, el que faré, doncs el primer dels punts és perquè a nosaltres ens ha semblat, malgrat l'exposició que ha fet el senyor Noguer, que no hi ha hagut un debat de fons al voltant de quin havia de ser el pressupost de cara al 2016. Amb nosaltres, cert, que vam fer una reunió de 15 minuts, un dia, ara fa un parell o 3 de setmanes, amb el senyor Noguer, que ens va explicar alguns dels punts que canviaven, que avui ha tornat a dir, però des de llavors no hem tingut cap espai de treball. És cert que nosaltres no hem anat a trucar a la porta, això és cert, però tampoc se'ns ha ofert un espai de treball conjunt on poguéssim, ja no a nivell bilateral, sinó a nivell de treballar conjuntament cap on havia d'anar el pressupost. Això no hi ha sigut. Ens hem trobat també amb la dificultat d'accedir a la informació i si em deixa fer un parèntesi, aquí avui ens trobem en què jo he vingut a la roda de premsa a les 10 i vostès han presentat el mateix pressupost que ens ha presentat ara, amb uns gràfics, amb una informació molt bonica, els periodistes segurament ho han entès, aquests gràfics que potser també els diputats hi podrien haver tingut accés, però no l'han tingut, ni ara en aquest moment ni prèviament. De fet, recordo perfectament quan dijous, en el marc de la Junta de Portaveus, jo li vaig fer una petició, senyor Noguer, que era que em fes arribar una comparativa del 2015 al 2016. Vostè s'hi va comprometre i a dia d'avui aquesta comparativa encara no ha arribat al meu despatx. Ni se m'ha enviat enlloc. A on? No, que algú m'ho expliqui perquè... No, per correu electrònic no ho he rebut. Bueno, en tot cas, ja revisarem els correus electrònics perquè avui ja n'hi ha masses que no m'arriben. Però No, ja seria, perdó, ja seria mala sort que vostè que ho hagués demanat no li hagués arribat. I dic això perquè després que vostè va fer... Nosaltres l'intervenció, si vol em respon, senyor Noguer, quan li toqui. Ho dic perquè l'ha rebut tothom, és a dir, la instrucció va ser clara, es faci arribar el comparatiu 15-16. El senyor Juli Fernández diu que no l'ha rebut. Doncs això es va... O sigui, deixi de fer insinuacions, sisplau, senyor Noguer, i deixi'm continuar. Gràcies. Dit això, jo m'ha sorprès quan he arribat a les 10 aquí i he vist tots aquests gràfics, he vist tota aquesta comparativa i com pot entendre, si el meu grup no l'havia rebut, doncs m'ha sorprès i això per això ho dic que és el primer punt pel qual em queixo i espero que no torni a passar. Segur que vostès ho han intentat, però en tot cas no ha arribat. Segon punt. Aquests pressupostos es fan en base a un no pla de govern. És a dir, encara a dia d'avui, i ho hem demanat més d'una vegada al nostre grup, no se'ns ha presentat quines són les línies del govern en els propers 4 anys. No se'ns ha presentat ni s'ha presentat a nivell públic, sinó que el que es fa és agafar un pressupost que ja hi havia, fer una actualització, però sense que hi hagi hagut un debat. No sé si vostès l'han tingut, espero que sí que l'hagin tingut, però no l'han tingut amb l'oposició i no l'han fet públic aquest pla de govern. Per tant, és un pressupost que es fa en base a una no base i a nosaltres això també ens porta a ser-ne crítics. Tercer punt, no hi veiem un pressupost d'una institució que es preveu autonòmica per molt de temps. I això, ja sé que és una institució estatal, però em refereixo en el marc d'una autonomia catalana. I això a nosaltres no ens agrada. A nosaltres ens hagués agradat que aquest pressupost inclogués, en la línia de les mocions que s'han aprovat anteriorment en l'anterior ple, una partida clara, nítida, que anés lligada amb tot el que és el desenvolupament de la hisenda pròpia i de tot el que ha de venir a nivell de desenvolupament de l'Estat català. Això no ho hem sabut veure i, en aquest sentit, nosaltres també ens porta a votar no. Si bé és cert, i per ser justos, que aquest pressupost que vostès presenten sí que té elements positius i la meva, diguéssim, intervenció no només era per destacar els negatius. És cert que, per exemple, en l'àmbit d'habitatge o de participació
àrees que per nosaltres són molt importants. Hi ha hagut un increment clar de la partida de cara al 2016. També hi millora la partida de medi ambient o de xarxa viària, i això s'ha de reconèixer, i en aquest sentit ho reconeixem que l'equip de govern ha fet aquest treball i en fem una valoració positiva d'aquest apartat. Però en d'altres partides no hi podem estar d'acord. Nosaltres, amb les dades que hem tingut accés, i aquí torno a dir-ho, com que no tenim el definitiu del 2015-2016, potser llavors ho tindrà fàcil de contradir-me, però en tot cas el que jo he pogut treballar és que vostès tot el que és l'àmbit de protocol el mantenen o l'augmenten. Una partida que nosaltres des del primer dia hem dit que no podíem compartir. No podem compartir en aquests moments, estiguem en la situació en què estem i continuem apostant per, diguéssim, tot el que és l'àmbit de protocol, institució, òrgans de govern, que creiem que hauríem de fer un exercici de racionalització, que és una paraula que l'he sentit molt en aquest ple, però que en determinades àrees no es fan. També hem vist com hi ha una disminució en l'àrea de biblioteques, una altra àrea que per nosaltres és prioritària o hauria de ser prioritària i no entendríem o no podem compartir que s'hagi disminuït encara que sigui per poc. Però a més, són uns pressupostos que mantenen, i vostès ho han dit, són uns pressupostos continuistes, que mantenen una manera de fer que no compartim. És la manera de fer a partir d'incloure moltes partides nominatives que ja surten del pressupost donades a clubs esportius, entitats culturals, un món molt divers, que nosaltres sempre hem dit que la Diputació, en el cas que mentre existeixi, hauria de tendir molt més a anar per concursos públics en totes les seves àrees i en totes les seves partides, perquè no entenem per què alguns clubs esportius ja surten en aquest pressupost, per exemple, i d'altres clubs esportius no hi apareixen. O si més no se'ns ha explicat mai per què uns sí i per d'altres no. I en aquest mateix sentit, nosaltres no entenem que es mantingui, i ho hem dit sempre, partides tan altes en l'àmbit de la discrecionalitat de la presidència. Entenem que aquest no és un model suficientment democràtic com el que hauria de tenir una institució pública i apostaríem també per reduir tot aquest apartat. I finalment, tot això ho faríem perquè nosaltres creiem que la Diputació hauria de ser molt més una prestadora de serveis i no tant un espai de dispensi el que són subvencions arreu i, a més, quan es fan massa sovint amb, diguéssim, a dit o de forma poc de concurrència pública o de nul·la concurrència pública. Dit això, quan vostès fan la comparació del personal que treballa a la Diputació i diuen home, estem molt bé en comparació a la resta de l'Estat i les diputacions i s'agafen a la Diputació, comparen amb l'Albacete, que està al 50%, que llavors ha dit vostè que deu ser que també és un altre model de Diputació. Jo no vull pas defensar la Diputació d'Albacete perquè no la conec, però sí que es compara amb la Diputació d'Osca o amb la de València. Mirin, jo amb la Diputació de València no m'hi compararia directament. La Diputació de València ha estat presidida els últims anys per un autèntic corrupte que és Alfonso Ruz. I per mi, d'exemplaritat, la Diputació de València, com deu estar estructurada, molt poca, molt poca. I en aquest sentit, diguéssim, nosaltres, com dic, com que pensem que hauria de ser molt més a la Diputació un espai d'oferir serveis, no ens faria res que hi hagués, o que el capítol, diguéssim, estigués més desenvolupat si es anés amb la voluntat d'oferir serveis, com per exemple el Xaloc. Vostè mateix ha explicat que hi ha un increment de la partida de treballadors precisament perquè el que es fa és oferir serveis en els municipis. El setè punt és el dels organismes autònoms, dependents, tots els que hi ha. Clar, nosaltres, en els que hi som, ho hem expressat i en els que no hi som, que ens ho veiem des d'aquí, doncs ho expressem avui. I és que ens preocupa el funcionament, en alguns casos opac, d'aquests organismes i, per tant, creiem que avui estem aprovant uns pressupostos que, com a mínim, des del nostre punt de vista, no se'ns ha ofert tota la informació que hem demanat en aquells que hem demanat per poder avalar la gestió. I hem vist abans el tema del Consorci d'Acció Social, que avui, diguéssim, hem finiquitat, però que fins ara existia, com ha funcionat. Però segurament aquest no és l'únic cas encara, avui en dia. A nosaltres ens preocupa la gestió, per exemple, del Consorci Costa Brava,
de Sumar i d'altres ens. I per tant avui això també ens porta a no aprovar aquests pressupostos. Però també aquests pressupostos inclouen el punt del Consell de les Arts Escèniques diguéssim que hi ha salt i que porta massa temps pressupostant a la Diputació sense que hi hagi un projecte clar. I avui ens hi tornem a trobar. És un projecte que està encallat a salt, que anem pressupostant, que anem donant diners sense que aquest projecte avui en dia encara tingui un rumb clar. També el punt 9 és per demanar que no torni a passar allò que ja he dit en un punt de l'anterior ple, que és que hi hagin partides que no s'acabin invertint. Si les pressupostem, les hauríem d'invertir, especialment aquelles que directament són de la Diputació. I per tant, en el fons el que estic dient és que la nostra és una posició contrària a aquest pressupost, bàsicament perquè la senyora Saladic deia, home, ofereix el que necessiten els municipis. Evidentment, el pressupost ofereix serveis i en un pressupost de 112 milions d'euros, doncs evidentment hi ha solucions i supleix necessitats que tenen els ajuntaments, com així els mínims són exigibles. Per nosaltres és massa curt en el continuisme, en el que ja s'ha vingut fent, que de fet vostès ho han explicat, aquest és un pressupost continuista que no canvia respecte al de l'últim equip de govern, un equip de govern que vostès mateixos sovint han dit que voldrien separar-se'n de la seva gestió, però avui ens trobem que ens presenten un pressupost especialment idèntic. I per tant, aquesta aposta continuista i el fet, en definitiva, que no tinguem clar en base a quin pla de govern i en base a quina estratègia vostès estan plantejant aquest pressupost, ens porten a nosaltres avui a votar no a aquest pressupost. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Té la paraula, en primera instància, el senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. La resposta, evidentment, com a part de l'equip de govern, la farà el vicepresident Miquel Noguer. Simplement només per fer una precisió, i és que en data 19 de novembre a les 13 hores es va celebrar en aquesta corporació Junta de Portaveus, que es deuria acabar a 2:45. En allà es va acordar que es passaria una comparativa del pressupost i en data 19 de novembre a les 15 hores i 6 minuts, concretament uns minuts després de la Junta de Portaveus, es va enviar un missatge a tots els grups que bàsicament deia: bon dia, d'acord amb el que s'ha acordat en Junta de Portaveus, adjuntem avantprojecte de pressupost per a l'exercici 2015 que conté els crèdits inicials del 2015, cordialment, i l'assumpte era comparativa pressupost, i aquest missatge es va enviar al president i portaveu de tots els grups, de l'equip de govern, d'Esquerra Republicana, del Partit dels Socialistes, de la CUP, d'Independents de la Selva, al secretari d'aquesta corporació i el vicepresident primer i responsable d'Hisenda, senyor Miquel Noguer. Simplement per precisar-ho, perquè com que s'estava fent una qüestió d'aquest tema, doncs no cal donar-hi tantes voltes. Es va enviar a les 15:06, uns minuts després de la Junta de Portaveus, i si vostè repassa el mailing veurà que també hi surt, senyor Salellas. Sí, si vol l'ensenyaré. I li explicaré, perquè saben a secretaria, que jo els vaig dir el primer dia, que el correu de DDG no el tinc activat i m'envien tota la documentació, ho rebo tot, això d'avui, ho rebo tot en el correu de l'Ajuntament de Girona, tot, perquè des del primer dia vaig demanar que se m'enviés allà. Clar, si això no se m'ha enviat en el correu on rebo totes les notificacions, com pot entendre, no ho he rebut. D'altra banda, avui ens hem trobat la documentació aquí del ple, la d'avui, que sempre ens la passen per escrit, i això no hi és. Per tant, com pot entendre, jo no ho he rebut. Vostès ho han enviat, jo no ho he rebut. La situació és la que és. Bé, pren la paraula el senyor Noguer. Gràcies, senyor president. Agraïment. Estic d'acord amb vostè, senyor Salellas, amb l'agraïment que fa als serveis tècnics de la corporació, que els he fet jo anticipadament també, perquè penso que les coses és així. Tant és així que des del setembre que hi estem treballant i em sembla que portem 9 versions fetes, si no vaig errat, del començament del pressupost fins a l'acabament del mateix. Vostè ha dit que no hi havia hagut debat de fons. Jo vaig fer una qüestió que és la norma, potser errada per vostè, en tot cas respectable, com no pot ser d'altra manera, tant la seva com m'imagino que la meva, en el sentit que jo vaig fer a tots els grups una explicació com la que vaig fer vostè, que va durar un quart, els altres va durar 20 o 25 minuts, i
i en tot cas el que sí varen fer és una repassada de les línies que el pressupost té, perquè el pressupost, el que li deia la senyora Saladic també en la seva intervenció, és a dir, el pressupost ens ve quadrat per una xifra global d'aportació de fons bàsicament de l'Estat i que en base a això ens hem de moure restant-hi la partida de personal, que llavors en parlarem si és major, de menor o major quantia, el tema del deute i el de més són per la incorporació dels diferents programes que es desenvolupen a la corporació. Vaig explicar-li a vostè, igual que els altres, com no podia ser d'altra manera, el fet de quines línies ens semblava que l'havien d'acabar, i aquí enllaço una mica amb el que vostè deia del pla de govern, que el nou pla de govern sí que queda una mica marcat en el pressupost, com a tots els pressupostos, sobre la voluntat d'ajudar més a les corporacions locals, siguin quines siguin, i en especial els ajuntaments, igual que també a les entitats. Però bàsicament aquestes són les línies, tant les que vostè ha dit en positiu, que veia, com les que potser també volia dir, com el fons de cooperació i no ha dit, però que en tot cas era aquest increment per ajudar en els ajuntaments. Aquesta és una partida que ve nominativa també, en el sentit que cada ajuntament, en funció d'un tant fixe i un tant variable, en funció del nombre d'habitants i també de la liquidació dels pressupostos, es confecciona i intentem ser justos des del municipi més petit fins al més gran de la demarcació de Girona. Per tant, llavors el que sí que està és una mica, jo sempre vaig deixar, igual amb vostè i amb tots els grups, la voluntat de dir, escolti'm, qualsevol, jo els faré arribar la documentació de seguida que estigui, però qualsevol qüestió en aquest sentit estic disposat, no jo mateix, sinó el president i tot el govern, a parlar del que sigui en el tema del pressupost. Bé és així, que sí que és veritat que hem pogut anar-ne parlant amb els grups que així ho han desitjat i ho han volgut. I per tant, jo he set, i la veritat és que he set i he demanat que s'estigués especialment curós amb el tema de l'aportació de documentació i de passar-la no només el dia de la comissió informativa, sinó molt anticipadament, o tan anticipadament com va ser possible, i des d'intervenció es va fer en aquest sentit, tan anticipadament com va ser possible, el mateix dia que va estar elaborat, per tal que tothom hi pogués mirar-s'ho i dir-hi la seva sí calia. Per tant, com deia, el pla de govern és el mateix fet del pressupost, és a dir, en el sentit de que cap a on va el govern, cap a les ajudes, cap a una millor, una major quantitat d'ajudes i millor quantitat de serveis que es puguin prestar en els ens locals sigui d'aquesta manera. La veritat és que Xaloc sí que ha aprovat des de ja fa temps i segueix vigent el tema d'uns convenis amb totes les diputacions i la Generalitat pel tema de la possible futura hisenda catalana. Això està fet, i això és així, i això seguirà avançant en el temps, la mesura que vagi avançant, però això és una cosa que no ve d'aquesta legislatura, sinó que ve de l'anterior, i que aquests convenis són actualment vigents i si estan a la seva disposició pel que vostè vulgui veure. Evidentment, els elements positius, jo he dit i m'he referit a quins són els increments que hi ha hagut més substancials, part són els que vostè ha dit, per tant aquí coincidim en aquesta sèrie de necessitats o de millores que s'han de fer amb objectius clars, més els dels consells comarcals, més el fons de cooperació. Evidentment, quan parlem de protocol i òrgans de govern, quan parlem d'òrgans de govern, bàsicament el que ve a ser són partides molt concretes. El president, quan diguem que són 4 milions d'euros, no diguem que tingui 4 milions d'euros a disposició per fer el que el president vulgui. Primera, perquè no se'n fa mai el que un vol. I segona, perquè sempre és una mica de... Són qüestions que ja venen en òrgans de govern, en presidència concretament, hi ha moltes qüestions, aportacions ACMs, entitats, etc., que ja venen estructurades i n'hi ha moltes que ja venen d'altres anualitats que s'arrastren i, per tant, a la partida del que el president pot disposar per ajudar els ajuntaments en coses urgents que siguin fora de convocatòries perquè són extraordinàries, és una quantitat en la qual deu arribar als 2 milions d'euros de 113 milions de pressupost que té aquesta corporació. Per tant, no hi ha ni ha dit ni no dit. És a dir, la reversió que ha tingut la Diputació els últims 5 anys del que es podia donar a petició dels ajuntaments o el que es pot donar a petició dels ajuntaments
precisament amb convocatòries públiques o ajuts com són el fons dels ajuntaments o els fons dels consells comarcals o ajuts nominatius, doncs això, jo diria, l'interventor em podria corregir, jo crec que ha donat un gir no de 180, sinó d'una mica més. Jo diria de 360 graus perquè això realment és així. Bueno, 180, perdó, quedo allà mateix, perdoneu. Biblioteques i protocol. Vostè diu protocol. Protocol és el mateix. I és a dir, tota institució té que tenir un sistema de protocol. Em sembla que estem parlant del total, protocol, comunicació, etc., uns 400.000 euros de 113 milions. I també estem parlant que diu decrement de biblioteques. Si no vaig errat, les biblioteques es mantenen la mateixa quantitat. La voluntat seria tornar a recuperar allò que es poguessin ajudar biblioteques que s'han de fer. Això hi havia un pla de biblioteques que anava lligat al Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat, al qual hi aportava la Generalitat i hi aportava la Diputació. Com que es va retirar el de la Generalitat, era evident, i això anava aproximadament, senyor Salella, si no m'equivoco, a 50% Generalitat, 25 Diputació, 25 Ajuntaments. En el moment en què la Generalitat va deixar de pagar el 50, poc sentit tenia que nosaltres paguéssim el 25 i el 25, perquè l'altre 50 no apareixia enlloc. Per tant, com diu el senyor, com també expressava el senyor Pinheiro, deia, i potser seria bo, no sé si per fer biblioteques noves, però per fer-hi algunes inversions, que això ho recuperéssim. Si és possible ho farem, però la partida de biblioteques no ha baixat. Jo tinc que són 884.000 euros al 15 i 884.000 euros al 16, per tant aquesta partida no ha anat en decrement. Partides nominatives que no agraden. Les subvencions bàsicament són públiques, el que passa que hi ha fets especials o qüestions especials o específiques que el que fan que si són anuals i són compromeses es posa una nominativa per al fet que sigui un fet o especial o un ajut que es produeix any rere any. Això, cada àrea ha fet les partides nominatives que ha cregut oportunes en aquest sentit. Això no vol dir que les partides nominatives no s'hagin ni de demanar ni s'hagin d'evidentment justificar i donar com qualsevol altre ajut. La de presidència ja li he dit, presidència no és un claix de sastre. Presidència, igual que l'àrea de cooperació en més petita escala, tenen unes petites quantitats de diners per ajudar aquelles qüestions que són sobrevingudes per qualsevol factor que no es pugui estar contemplat o previst. I en quant al personal, nosaltres hem posat una dada comparativa. Les comparances a vegades són odioses. Jo no m'he posat ni he dit que si a València o si a Albacete. He dit que cadascú tindrà el seu model, però sí que amb alguna cosa hem de poder dir, escolti'm, la despesa de personal d'aquesta corporació és, comparativament parlant, sense entrar a fons amb els serveis, etc., comparativament, i models de gestió, la qual no hi he entrat, comparativament parlant, he dit, amb diputacions d'entre 110 i 120 milions d'euros aproximadament, és la que té un rati de personal més baix. Això no vol dir que nosaltres fem millor i que els altres facin pitjor. Això no ho he dit, ni ho he volgut dir i vull aclarir-ho. Ni quan ens comparem amb totes he dit nosaltres tenim un 17% en el global i hi ha algú que té el 50%. Tampoc vull que la comparació sigui odiosa en el sentit de dir, perquè probablement sigui un altre model, millor o pitjor, no m'hi posaré perquè en tot cas aquell serà el seu model i aquest serà el nostre model. Només era efectes de comparació, res més que això. O per fer veure també alhora que, comparativament parlant, hi ha diferents models, perquè això també ho podem contemplar-ho com un model de gestió com el que vostè proposaria probablement si vostè hagués de fer el pressupost, que és una concepció també a vegades estarà d'acord amb mi de model. I jo crec que no hi ha funcionament opac. Tots els organismes estan auditats i tant la Secretaria com també la intervenció fan el seu informe en base als comptes i això a més se'n dona compte. Per tant, des d'aquest punt de vista, almenys per lo que fa a mi estic absolutament tranquil en nom de la corporació per com es fa la gestió econòmica i com s'auditen els comptes i les observacions que hi puguin haver-hi estan trameses a cada organisme, etc. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo voldria dir. En quant a arts escèniques, que no tingui RUM, etc., jo això no m'hi posaré, perquè en tot cas no és un tema econòmic el RUM o no d'un consorci, sinó que hauran de valorar-ho en el seu moment el que seria
l'àrea corresponent. Bàsicament, el moll de l'os d'això seria el seu model, l'altre model, però que bàsicament el que ve és ajudar a tots els organismes de les corporacions locals, bàsicament ajuntaments, també els consells comarcals i també la corporació amb el que pot ser la xarxa viària, amb un millor ajuts en la tributació, també en salut i serveis socials, i per tant el que comporta això precisament és donar aquest millor servei, i no només el millor servei, sinó també poder ajudar en més quantitat a totes les corporacions. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Noguer. Sí, senyor Salellas. Només un parell de precisions. Primer sobre biblioteques, clar, quan tot puja i biblioteques no puja, potser com que jo no tenia els números no podia dir que baixava, però en tot cas és cert que a diferència d'altres àmbits no l'han fet pujar. Sobre el tema del correu ja està clar, diguéssim, vostès el van enviar i jo no el vaig rebre. I sobre el tercer punt, que no m'he posicionat, però com que el debat és únic de personal, o sigui de plantilla i de pressupost, tal com a el pressupost hi votaré en contra, amb el tema de la plantilla m'abstindré, perquè evidentment aprovar una plantilla amb tantes persones és un tràmit que s'ha de fer, però nosaltres, diguéssim, per diverses bandes ens ha arribat els conflictes i les problemàtiques que hi ha hagut en les últimes setmanes a nivell d'elaboració d'aquesta plantilla. Sabem que hi ha molta gent de la pròpia plantilla que no està del tot d'acord amb el que ha passat i, per tant, nosaltres, llegint-nos, que a part hi ha coses que no entenem, hi ha coses que no compartim, ja ho hem dit, també de moviment del tema d'acció social i salut i un cúmul de factors, doncs el que farem serà abstenir-nos. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Noguer. Només acabo molt breument. El tema de biblioteques no només és el que no puja, n'hi ha molts d'altres. He dit 5 que pujaven de tot aquest llençol, si m'ho permet, i per tant són 5 o 6. I li he dit que procuraríem fer aquesta gestió perquè la voluntat també seria, i això n'hem parlat també amb el conseller de Cultura, la veritat seria que es pogués tornar a refer aquest pla de biblioteques, encara que sabem que podrà ser més escàs segurament per la Generalitat, però que es pogués fer alguna cosa i nosaltres gustosament hi estaríem. En quant al tema de personal, amb 307 persones és evident que no tothom sempre està content, però nosaltres hem complert amb la nostra obligació, que era com hem confeccionat la plantilla de personal. Nosaltres hem parlat amb el comitè d'empresa, que és qui toca, comentar-ho, explicar-ho i també recollir la seva opinió al respecte. Això ho hem fet amb un to dialogant positiu. No se'ns ha fet, se'ns pot haver fet alguna observació, però no se'ns ha posat negativament en contra de la proposta, sinó tot el contrari, amb una col·laboració, i per tant el que precedeix fer per part de la corporació, de qui representa la corporació, qui ens toca en aquest cas, amb el diputat de personal i mi mateix, doncs és almenys d'haver fet les gestions que tocaven, tant pel diputat com també pel cap de recursos humans, que ja ha tingut una relació molt fluida i estreta, parlant de tots aquests temes amb els representants dels treballadors, que en definitiva que havien d'estar informats i que també havien de fer la seva valoració al respecte. Moltes gràcies. Bé, gràcies. Ara pren la paraula per part del grup socialista el senyor Juli Fernández. Sí, bé, moltes gràcies, president. Bé, en primer lloc, per aclarir el tema del correu. Dir que el nostre grup, doncs, evidentment, el correu va enviar a un correu que no té habilitat, que és el de la Diputació. Van notificar que el correu era el de l'Ajuntament. Per tant, és un tema subsanable. En tot cas, el que demanem és que de cara al futur, amb una única base de dades, s'incorpori quins correus són, perquè ja dic, sí que es va enviar, ho hem vist, però no va arribar, perquè, òbviament, el correu que teníem habilitat no era el qual s'ha fet ús per enviar aquesta documentació. També voldria començar agraint. Fer un pressupost és complicat, i sobretot els que estem aquí, que som alcaldes o regidors, regidores o alcaldesses, a l'hora de fer un pressupost és complicadíssim. Però en tota confecció sempre hi ha la gent que ens ajuda, i per això també vull fer un reconeixement, un agraïment als tècnics de la casa, que han sigut els que d'alguna manera, una vegada planificades les
prioritats del govern, ells intenten, doncs no intenten, ells fan que aquest pressupost compleixi, diguéssim, dos elements claus. Una qüestió que és limitació de recursos, com ha dit el vicepresident, i l'altra, compliment de normatives. Llei d'estabilitat pressupostària, que ens deriva, a més, una llei de límit de despesa. Evidentment, aquests paràmetres són els que es marquen quin és el pressupost que, en aquest cas, la Diputació ha de fer. Bé, per nosaltres, aquest pressupost, en aquest moment, les línies bàsiques de la seva presentació les compartim. Varen dir a la comissió informativa que hi havia 3 o 4 elements que pensaven que eren millorables. Cal dir que en aquest procés de la comissió informativa, diguéssim, al ple, hem tingut conversa amb el govern i entenem nosaltres que els compromisos que podem arribar-hi en relació al que va proposar el nostre grup són factibles i, per tant, com que així ens han comunicat, el nostre vot serà favorable. Nosaltres dèiem que aquest pressupost es podia millorar en 3 elements. Un primer element enteníem que la partida que penja de cultura, que va a monuments, enteníem que caldria incrementar-la en 200.000 euros. Per tant, la idea seria que el 2016 el govern faci aquest compromís. L'altre seria que dintre del que és la part d'acció territorial, que hi ha un increment de per si, doncs també s'incorporem una part addicional de recuperació d'espais naturals, que entenem que en aquest moment també el nostre territori té espais naturals que caldria començar a fer una actuació de recuperació. I l'altre, com ja s'ha fet alguna vegada més en aquesta casa, era intentar dissenyar un pla addicional de suport a les inversions sostenibles dels ajuntaments. Tot això, òbviament, està condicionat a que, fruit de la liquidació pressupostària, durant l'any 2016 en la seva execució es puguin fer les modificacions oportunes. Bé, dit això, com que el govern va manifestar que aquests 3 elements els feien seus, el nostre grup donarà suport a aquest pressupost, perquè sí que és veritat que hi ha línies que les compartim. Per exemple, compartim el fet que hi hagi un increment a el que fa referència a l'acció territorial, concretament a vies verdes. Compartim el fet que hi hagi un increment a la cooperació municipal amb aquests 1.300.000 euros. Compartim que hi hagi un increment als consells comarcals. Ens agradaria, en tot cas, que aquest increment, segurament que fruit també de les aportacions que puguin fer en els diferents grups polítics als consells comarcals, una part es pugui destinar a ajudar els ajuntaments a executar els plans de protecció, diguéssim, perimetrals. D'alguna manera hauríem de ser capaços no només redactar els projectes i els plans, sinó també executar una part de les obres, perquè en aquell moment, jo vaig dir a la comissió, hi ha ajuntaments molt petits que realment tenen molts problemes per poder complir amb aquesta obligació. Ens agrada d'alguna manera que la Diputació faci una aposta clara per la reducció de l'endeutament. No és que el nostre grup estigui en contra de qualsevol endeutament, però és evident que un excés d'endeutament, un excés implica més pagament d'interessos i això implica que hem de deixar de fer, diguéssim, invertir recursos en altres prioritats. També compartim el fet que aquest pressupost d'alguna manera complementa i aporta els recursos, diguéssim, a tot el que fa referència als ens, el Conservatori, la UNED, Casa de Cultura, DITSalut, Patronat de Turisme. Entenem que fa també les aportacions que veníem fent en els últims pressupostos. Per tant, bàsicament les línies mestres del pressupost les compartim, perquè és obvi que el seu gran objectiu d'aquest pressupost és dotar de recursos suficients, evidentment mai són suficients, sempre hi ha limitacions, però sí dotar de recursos suficients a allò que és el nostre objectiu, que és treballar pels ajuntaments. Per tant, dotar els ajuntaments d'eines que els permetin al seu municipi tenir projectes de cohesió social, d'activitat econòmica, de protecció del territori més urbana. Amb aquesta filosofia entenc que aquest pressupost és el que està fet i per això el nostre grup donarà suport. Sí que és veritat que ens agradaria que dintre del que fa referència a aquesta unió que hem fet d'acció social cap a DITSalut és de cara al futur treballar segurament, a veure si som capaços de treballar amb algun pla d'ocupació específic per a ajuntaments, que penso que això també és una eina important que pot donar suport als ajuntaments a poder executar actuacions, perquè no hi ha res millor per a la cohesió social que crear ocupació, és obvi. I també segurament que el projecte d'aquest salut i crisi, a veure si realment es poguéssim fer alguna aportació per millorar-lo. En qualsevol d'aquests projectes que impliquin millora, el nostre grup estarà al seu costat. Tot el que s'impliqui millora de fer projectes que apostin per la cohesió social dels municipis, el nostre grup el tindran al seu costat. Cal dir també que hi ha una part que no ens agrada, d'alguna manera, i és que és veritat que hi ha l'aportació que fa la Diputació per a les llars d'infants. Compartim que això ha de ser així, perquè els ajuntaments tenen recursos. El que no m'agrada és que la Diputació assumeixi coses que no li pertoca. I jo agafo les paraules que deia el president al principi. Home, la Diputació ha de cooperar i col·laborar amb la Generalitat, òbviament. El que no ha de fer és substituir-la en tant que les seves obligacions. Per tant,
demanaríem que això fos transitori, perquè aquests recursos que ara destinem a la llar d'infants, si els tinguéssim, podríem fer altres coses. Per tant, jo crec que compartim que hi sigui, perquè ha de ser aquesta partida, perquè si no, òbviament, els grans perjudicats serien els ajuntaments i les famílies que fan ús d'aquests serveis, però demanem que amb aquest esperit de col·laboració i cooperació que teníem amb la Generalitat fem un pas més i comencem a demanar-los que realment compleixin les seves mesures. Per tant, en aquestes línies el nostre grup donarà suport. En relació a la plantilla, dir que, òbviament, la plantilla orgànica que s'aprova és una resposta a les pròpies necessitats que té en aquest moment la institució, una resposta que també ve segurament determinada per les pròpies prioritats que té el propi equip de govern. Per tant, nosaltres res a dir, direm que sí, amb un vot de confiança, mirem com s'executa tota la feina durant l'any 2016 i en tot cas tindrem temps per intentar fer aportacions i revisions en aquest tema. Per tant, tant en un punt com l'altre, el nostre grup tindrà el seu suport. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Noguer. Gràcies, senyor Fernández. Primer de tot, també l'agraïment per l'entesa que hi ha hagut i per el seu vot. És veritat que la limitació de recursos sempre condicionen els pressupostos, no? I el compliment de normatives ara més que mai també. És veritat que sempre que hem pogut fer inversions sostenibles, que aquest any ha estat a punt de no poder-se fer, en l'exercici del 16, aquesta corporació els ha fet, l'exercici del 14 i l'exercici del 15, hem fet 2 plans d'inversions sostenibles, que era el que va substituir el dels romanents a l'Estat, i per tant es pogués fer. Si nosaltres tenim romanents, que no ens agradaria tenir-ne en aquest sentit, però sí que és veritat que procurem executar totes les partides del pressupost, encara que malgrat això, a vegades queden alguna cosa que per anys i per anualitats, i contesto també una última pregunta que havia fet vostè, doncs que per anys alguna cosa queda a rescabar-la, doncs sempre que ha estat possible això ho hem fet. Per tant, aquest any, a última hora, em sembla que es va incorporar en el Senat, que es poguessin tornar a fer inversions sostenibles, veurem el tancament, veurem com tanquem i si legalment ho podem fer-ho. Si legalment ho podem fer-ho, ho hem fet i ho continuarem fent, però això no ho sabrem fins al primer trimestre de l'any que ve. En quant als monuments i el patrimoni natural, jo ja crec que m'he expressat anteriorment i, per tant, des d'aquest punt de vista també ho veiem positivament. És veritat que a nosaltres ens ha tocat reduir el deute en el pitjor moment, perquè eren els anys de menys ingressos i de més crisi o de més necessitats per part dels ajuntaments. Però, malgrat això ens ha posicionat que al llarg del temps, amb igualtat de pressupostos, tens més recursos i això es notarà encara més a partir del 17, perquè llavors aquí hi haurà una reducció important, perquè al final, si de 88 estàs a 34, l'any que ve 24, no amortitzarem el mateix que amortitzàvem fa 5 anys enrere. Per tant, aquí sempre hi haurà un decalatge molt important de xifres en els exercicis propers. I, per tant, aquesta penso que al final serà un avantatge que també se'n veuran beneficiats els ajuntaments, encara que potser més tard del que tots haguéssim desitjat. Però això una era la situació i l'altra és la situació que ens trobem avui i el que tocava fer. Els plans d'ocupació que vostè ha dit de DIPSALUT, això s'han fet i els plans d'ocupació a vegades s'han fet a través de qui rep els DIPSALUT, que són a través dels consells comarcals o a través d'ajuntaments que no tenen derivats dels serveis socials. No sé si és el seu cas, l'ocupació s'han fet i jo crec que estan en línia de tornar-se a fer i que la voluntat, si d'augmentar-los, seria desitjable que estem aquí presents perquè aquest servei ajudaríem a persones que no tenen feina i servir a la comunitat, al qual sempre seria molt positiu. Les llars d'infants, estic d'acord amb vostè, però el que hem de procurar és pagar-les perquè el que no podíem permetre, jo crec que és de la Diputació, ni podem permetre, com ha dit el president en el seu començament, és que els ajuntaments es veiessin perjudicats per aquesta mancança de recursos de la Generalitat. I, per tant, des d'aquí, no permanentment, aquesta és la voluntat, perquè si no això podrien tenir molt més increment, doncs no sé, el fons de cooperació, que se'n beneficiaria a tothom, però que sí que és veritat que allà on hi ha llar d'infants almenys puguin rebre els 875 euros per alumne que rebien anteriorment. Això són 5 milions d'euros per curs, és veritat, però al final ens agradaria que millorés el finançament de la Generalitat i que, per tant, del Govern de Catalunya i que, per tant, d'aquesta manera, doncs, la Diputació pogués destinar aquests recursos a una altra qüestió. Però, mentrestant, ens pensem que això era de justícia fer-ho. Gràcies, senyor president.
Moltes gràcies. Té la paraula per part del grup d'Esquerra Republicana el senyor David Mascort. Bé, anem a mirar d'aprovar un pressupost que és el seu pressupost i que, per tant, no és el nostre. Nosaltres vam recollir en el discurs de la presa de possessió del president que intentaríem fer-ho conjuntament i que ho treballaríem amb temps i això, doncs, malauradament, no ha estat massa així. Ha estat així, però no massa. De fet, nosaltres ja anuncio que votem a favor, bàsicament perquè l'equip de govern ha recollit la nostra petició de ja fa bastant temps, com a mínim tot aquest any passat i aquest, d'augmentar el fons de cooperació i, per tant, el gest d'augmentar-lo a 1.300.000 euros recollit per l'equip de govern ens fa votar el pressupost a favor. Però també és veritat que, com deia, és el seu pressupost i nosaltres celebrem l'augment en partides com habitatge, participació, etc., però no tant l'augment d'altres partides, que l'augment no ve destinat precisament a anar directament als ajuntaments, sinó que és en estudis i treballs tècnics. Jo m'he repassat el total de partides i gastem 1,8 milions en estudis i treballs tècnics, sumant tots els de les àrees. Per tant, són molts diners per fer estudis i treballs tècnics. Segurament una part d'aquests hauríem de saber exactament a què van destinats. Sabem a què van destinats alguns, però d'altres no. I, per tant, ens hagués agradat participar més en el fons del detall de les partides i, per tant, fer-ho amb més temps. Per tant, demanem que l'any vinent puguem fer-ho a partir del setembre, no a partir del novembre. I ens sentem amb el senyor Noguer i rasquem el pressupost i mirem quines aportacions podem fer. I respecte a l'aprovació del segon punt, el punt de la plantilla de personal, nosaltres ja anuncio que ens abstindrem. I no perquè ho veiem bé o malament, sinó que senzillament perquè no acabem d'entendre alguns dels moviments que fem en la plantilla de personal i així com sabem que hi ha departaments, àrees de la casa que amb l'Arsal tenen molta més feina i que per tant necessiten una reorganització i necessiten més gent, etc., segurament creiem que això caldria fer un procés de reflexió, no sé si una valoració de llocs de treball, no ho sé ben bé, però com a mínim una explicació que no depengui només del criteri d'algú que és responsable d'una àrea o d'algú que dirigeix una àrea determinada o algun polític que dirigeix una àrea. Per tant, com que no hem pogut participar de tota aquesta reflexió i se'ns ha explicat i se'ns ha explicat molt bé el per què són els canvis, etc., però no hem pogut participar-hi, per tant ens abstindrem. Gràcies, senyor Mascort. Senyor Noguer. Bé, gràcies, senyor president, gràcies, senyor Mascort, per la confiança. La veritat és que portem temps discutint els pressupostos amb vostès, i amb vostè i el senyor Saiz concretament, al llarg dels últims 5 pressupostos d'aquesta corporació. Però la veritat és que, evidentment, que el pressupost l'hem elaborat el govern i que, en tot cas, l'hem discutit amb vostès, hem tingut ocasió de discutir-lo com vostès han volgut, igual que els altres grups, i la veritat és que evidentment que és el nostre pressupost, però que jo i el que hem desitjat i he procurat és que també se'l facin seu, en el sentit que incidència hi hagi la que hi pugui haver-hi o la que puguem posar-nos d'acord. No sé si serà més incidència o menys, però en tot cas això sempre n'hi ha hagut. Nosaltres ens hem posat a fer el pressupost entre finals de setembre i primers d'octubre, sobretot perquè cada any era el mes d'octubre quan l'Estat aprovava els pressupostos de l'Estat i normalment ens deia la xifra, perquè sense la xifra de l'Estat difícilment podem anar construint. Aquest any, al haver-hi eleccions al desembre, l'Estat va aprovar els pressupostos molt abans per poder aprovar els pressupostos abans de les eleccions. Això va comportar que ens passessin la xifra més aviat. Jo creuria, si no m'equivoco, senyora Llosa, ho vam rebre primers d'octubre, això. La qual cosa ens va permetre començar a treballar els pressupostos de seguida, que han estat treballats, doncs jo el que vaig poder fer era posar-nos d'acord amb vostès. Vostès tenien una màxima que ens havien manifestat, que era que el fons de cooperació municipal pugessin, en la qual hi estàvem d'acord nosaltres també, de pujar-ho, perquè sempre que hem pogut de pujar, això es va fer l'any 2012, em sembla, ja de poder fer 1 milió més, i la voluntat era continuar-ho. Després vam tenir una baixada de pressupost, després vam tornar a pujar, vam baixar, com ha quedat clar, 98 milions, després vam tornar a recuperar els 110-113, i llavors a partir d'aquí va ser com vam poder fer una puja d'1 milió i després hem pogut mantenir. El president ho va dir-ho en el discurs d'investidura i per tant aquest era poder ajudar més en els ajuntaments. Si haguessin set 2 milions tots haguéssim estat més contents pels ajuntaments i per la pròpia Diputació.
Però bé, aquesta màxima que havien fet vostès i que també compartíem doncs va fer que al final es va poder fer 1.300.000 euros i per tant crec que d'això ens en sentim satisfets tots plegats. La partida d'estudis i treballs tècnics jo ara sóc incapaç de dir-li absolutament el que és, perquè totes les partides de totes les àrees d'estudis i treballs tècnics entendrà que la compartirem amb vostès i amb tothom que vulgui a la despesa en aquesta partida. I en quant a la plantilla, els moviments no només van... Els moviments són els que han crescut. És evident que aquí bàsicament les tres persones que s'incorporen són intervenció, que vostè deia, l'ARSAL, intervenció i, bàsicament, noves tecnologies, que és donar eines, no només a la Diputació, sinó als organismes autònoms, precisament per poder agilitzar la prestació de serveis i també la gran informació que s'ha de prestar constantment, perquè ara, bàsicament, tenim persones que només donen informació, no a qui els demana, sinó també, sobretot, a l'Estat. Això és així. Aquesta és la qüestió que... Hi ha alguna altra qüestió de servei purament que s'ha canviat i el creixement vegetatiu i el tema de les pagues de l'incorporació de l'1%, que després de tants anys també és just i correcte que puguin tenir així en aquest sentit. Moltes gràcies, senyor Mascort, senyor president. Gràcies, senyor Noguer. Senyor Mascort. Per tant, estem d'acord i per això votem a favor del pressupost i ens abstenim la plantilla. Gràcies. I l'última cosa, agrair i reconèixer tota la feina que fan tots els serveis tècnics a l'hora de confeccionar el pressupost, el servei d'intervenció, perquè els que fem pressupostos dels ajuntaments sabem lo complicat que és això. En una casa com aquesta ha de ser molt difícil fer un pressupost. Si em permet, president, li ben asseguro que això és així i que es mereixen tota la felicitació, que crec que tothom hi ha coincidit i que, per tant, jo no només hi coincideixo, sinó que em reafirmo. Bé, abans de procedir a la votació dels dos punts, a mi m'agradaria destacar el bon to que hi ha hagut en el debat, les aportacions constructives. Hem pres bona nota d'algunes apreciacions que se'ns han fet. És evident que és el nostre model de pressupost i que com a tal la intentem defensar, però jo estic segur que, malgrat el posicionament diferent de vot, tots entendrem que avui fem un exercici prou transparent i prou ampli com perquè ens sentim tots prou responsables del nostre vot i de les nostres aportacions. Sense més, senyor secretari, procedirem a la votació pròpiament del pressupost general. Vots a favor? 24. Vots en contra? 1. Havent-hi una abstenció un vot en contra i 24 vots favorables, s'aprova el pressupost general. I ara sotmetrem a aprovació la plantilla i la relació de llocs de treball. Vots a favor? 16. Vots en contra? Abstencions? 9. Amb 9 abstencions i 16 vots favorables s'aprova la relació de llocs de treball i la plantilla. S'aixeca la sessió, moltes gràcies i bona tarda. Senyor president. M'has d'esperar, que vinc amb tu,